Buenas, què tal? Què, tota la família ja davant de la tele esperant el segon capítol de l'art gòtic? Encara no tots, esperem un moment, estan al lavabo, potser acaben de recollir, no? Comencem, Va, avui anem a parlar també, breument, en els mínims minuts possibles, de l'arquitectura del gòtic. De les esglésies romàniques, aquelles petitetes, veurem què passen a unes catedrals grans. De fet, quan vam veure la catedral del Mar, doncs ja ens vam fer una mica la idea de com és això. Anem a veure-ho amb més detall, si us sembla, i amb algunes imatges. Em torno a fer petitet. Ja està. I anem a mirar aquí. Aquest seria una mica el mapa mental d'aquest apartat. D'una banda veurem que hi ha noves construccions i després veurem les característiques d'aquestes construccions. Però aquí, més que veure-ho tal qual ho tenim aquí, us ensenyaré imatges que penso que poden ser més esclaridores. D'acord? En primer lloc, es construeixen en les ciutats urbanes, noves construccions. Quines són aquestes? Mireu, palaus, per exemple, pels nobles, per l'alta burgesia. Palaus que normalment estaran en les parts centrals de la ciutat i seran grans palaus luxosos per demostrar el seu poder, la seva riquesa, per ostentar, per fer-se veure. Molt bé. També llotges, mercats, perquè clar, en aquesta època, ja ho vam veure, el comerç és importantíssim. Llavors, els mercaders han de tenir espais on poder vendre les seves coses. Si mireu en el llibre, per exemple, de text veureu la llotja de Bruges, que és una llotja preciosa, amb una torre super elevada, un campanar molt elevat. Molt bé. També catedrals, evidentment, es converteixen en el símbol de la ciutat. Cada ciutat voldrà tenir la catedral més gran d'aquella regió, o la més gran d'Europa, dona prestigi, una gran catedral. I també fan nous ajuntaments, perquè els burgesos que estan governant la ciutat des de l'Ajuntament doncs volen uns espais amples. Què genera això? Genera uns nous oficis, o que alguns oficis que ja existien agafin una nova força, una nova importància. Per exemple, els picapedrers s'organitzaran en gremis, els paletes, els vitrallers, els vestajos, recordeu els vestajos de la sèrie? Els mestres d'obres, els arquitectes. Molt bé. Anem a veure les característiques i elements generals de l'arquitectura gòtica. Mireu, en primer lloc, respecte del romànic, hem de destacar dues coses. Que si comparem, són edificis més alts, els del gòtic, i molt més lluminosos. Ara, fins aquí un podria dir, vale, ja està, més alt i més llum. Però, clar, aquí hi ha una dificultat tècnica. Han de canviar alguna cosa perquè això pugui ser. Si recordeu, vam parlar a classe, us posava l'exemple d'un full de paper i us parlava de l'arquitectura arquitravada, que era aquesta, que el sostre s'aguanta així sobre dues columnes, però el sostre, a l'aguantar-se així, té tendència a caure cap a baix. I us vaig explicar que gràcies a aquest invent mesopotàmic, que després també apliquen els romans, que és l'arc de mig punt, l'estructura pot aguantar-se. I no només pot aguantar-se, sinó que un cert pes el pot mantenir aquí dalt. Quin és el nou avenç després d'això? Doncs mireu, el nou avenç és que si en lloc d'una volta de canó faig un plec en el full, diguem, i ara poso així, aquesta estructura, diguem-ne, més punxeguda, permet fer els murs més estrets, més alts, i això aguanta millor encara el pes, i permet estructures més lleugeres i alhora més altes. Aquí està l'èxit, perdoneu, em poso més cap aquí, sí, aquí està l'èxit, d'acord? Molt bé. Anem a veure algunes imatges per veure amb més claredat aquests elements que hem posat aquí i també a l'esquerra. Mireu. Si jo obro ara una església gòtica i vaig ampliar això una mica i veiem
tot un seguit d'elements, d'acord? Mireu, anem un per un. Una nau central, això ja ho coneixíem, això és una nau lateral que entra per aquí, una altra nau lateral, per tant, és aquesta una catedral, una església de 3 naus, fins aquí tot igual, una torre, això també és el mateix. Ara, on està la primera gran diferència? Mirem, aquí, al mig, una volta ogival i un arc apuntat. Què és l'arc? L'arc és tot just això finet, així, en forma de punta, s'anomena arc apuntat. I aquest arc apuntat fa una volta quan és allargada, però és molt interessant que aquella volta de creueria que vam estudiar en el romànic ara es converteix en volta ogival perquè combina un arc apuntat que va en una direcció amb un arc apuntat que va en l'altra direcció. Aneu seguint, que sí? Gràcies a això, els murs són més alts, són més prims, es poden incorporar enormes rosasses, molt més grans que les del romànic. Veiem aquí un finestral amb un vitrall, per tant, tota la tècnica dels vitralls, els vitrallers tindran una gran importància en aquesta època. Segueixen posant contraforts, però aquests contraforts, és a dir, aquestes estructures de pedra que aguanten la paret, perquè recordeu que tota estructura, tant romànica com gòtica, la seva tendència és a que les parets s'acabin obrint, perquè la paret no s'obri, no es trenqui, calen uns contraforts que facin força aquí. Aquests contraforts, però, gràcies a que l'estructura és molt més lleugera, no cal que siguin tan densos. I no només no cal que siguin tan densos, sinó que poden venir-se complementats per aquesta nova aportació importantíssima, aquest arc d'aquí, a veure si puc ampliar encara més, aquest arc d'aquí, que s'anomena arc botant. Aquí tenim un arc botant, aquí tenim un altre, sí? Està tot ple d'arc botants. Aquests arc botants, a part de mantenir la paret, d'aguantar la paret, de descarregar el pes de la teulada cap als laterals, permeten una cosa molt més important, i és que hi hagi molt espai aquí per posar grans finestrals. I per tant, d'aquesta manera aconsegueixo les dues finalitats. D'una banda, tinc una església més alta, perquè és més lleugera, però en segon lloc és molt més lluminosa perquè hi puc posar uns grans finestrals. Efectivament. Molt bé, Mohamed. Ho has intuït. Quan jo poso un munt de finestrals, ja no tinc espai a les parets per posar pintures al fresc, com en la pintura romànica. Ja veurem que, per tant, la pintura en el gòtic sofrirà algun canvi perquè ja no té sentit, no té sentit perquè no hi ha espai per fer-ho, de posar pintures al fresc a les parets, als murs de les esglésies. Una nova incorporació, també, és el pinacle. El pinacle és aquesta punxa que hi ha aquí, que remata un contrafort que està al peu d'un arc botant. Quina finalitat té? Poca. Finalitat perquè s'aguanti l'edifici, cap ni una. La finalitat és merament artística, merament estètica. Té com a intenció donar-li a l'església una impressió de ser més punxeguda, que apunta més cap al cel. Molt bé. Anem a veure alguna altra imatge. Si miro aquesta ara està en castellà, podem veure que les cobertes, el sostre de la catedral, és a dues aigües. Són cobertes molt més punxegudes. Es diu a dues aigües perquè quan plou l'aigua baixa per una banda o baixa per l'altra. Dues aigües. Aquest no l'havies pillat, Era fàcil. Tenim l'absis, els arcbotants, al igual que hem vist abans, absidioles, això ja ho vam veure en les esglésies romàniques, una rosassa enorme, veieu que en castellà es diu rosetón, els contraforts. I aquí ens han tornat a dibuixar un arc
ogival, un arc apuntat, una volta ogival feta amb dos arcs apuntats, i aquesta estructura en forma de creu que queda aquí. Aquí els pinacles, pinacles punxeguts. Mireu, una mica per tornar a veure allò que us deia fa un moment. Tenim la nau central, ara ens estem imaginant que entrem a l'església de front o que estem dins de l'església, això és la nau central, una nau lateral i l'altra nau lateral. Si us hi fixeu, en general, les naus laterals són més baixetes que la nau central, però no sempre. Ja veurem que hi ha diversos estils gòtics, això ho veurem al final, i que aquest és el més típic, però no és l'únic. Hi ha algun altre estil en què les naus laterals són tan altes com la nau central. Aquí ens en diu això també un arc botant i fixeu-vos que permet que aquesta paret, com que ja no ha d'aguantar el pes de la teulada, sinó que el pes de la teulada es reparteix cap a l'arc botant i el contrafort, aquí, això d'aquí, pot ser un gran finestral, vidre, per tant, per on entri la llum. Clar, penseu que quan jo poso un finestral, allà on hi ha vidre, el vidre no suporta el pes. Si jo pressiono el vidre amb pedres i amb pes, el rebentaria i se m'aniria tot a terra. Això no se'n va a terra perquè hi ha uns arcbotants i uns contraforts que són més fins, però que aguanten. Un altre element que és típic del gòtic són les gàrgoles. Això és una gàrgola. Una gàrgola, en el fons, és una imatge, és una petita estàtua que té com a finalitat treure l'aigua que s'acumula. És com una espècie de font d'aigua, perquè l'aigua que es va acumulant de la pluja que pugui sortir, per desaiguar l'aigua de les teulades. I en lloc de fer-ho simplement posant-hi un tub, una canonada, normalment hi posaran imatges o estàtues o coses grotesques. Hi ha diverses teories de quin és el sentit de les gàrgoles. El que sí que és cert és que totes són lletjotes, totes fan referència a animals mitològics o figures humanes grotesques o dimonis, i són això, lletjos. I aquí diu que tenen com a funció defensar l'església, i aquí diu que tenen com a funció mostrar que l'exterior, el món, és un lloc de pecat, dolent, lleig, per això estan a fora de l'església, i l'interior de l'església és el lloc de la santedat, de la puresa, de la bondat. Un altre exemple de gàrgola és aquesta. Totes dues que mostrem aquí són del mateix lloc, de Notre Dame, de París, que és la catedral que potser té les gàrgoles més impressionants, més boniques. Per tant, si et diuen eres más feo que una gàrgola, pues ara ja sabeu què significa, no t'estan dient una cosa bona. Bé, si això fos l'examen, ara podríeu completar aquí totes les parts senyalades? Jo crec que sí. Molt bé, doncs si heu vist el vídeo fins aquí, us proposo un petit repte, i és que en el vídeo, a la pàgina de YouTube, posareu un comentari que digui "M'encanta l'art gòtic". Sí? Així sabré que heu vist el vídeo fins aquí. Molt bé. Fins aviat.